Estem treballant a València els textos del 86, perquè també hem trobat les poesies que acompanyen a la festa del 86, i la representació dels balls, dels saraus, tots, és igual que fos el 86, el 46 o el 47, i això es dona a Catalunya a mitjans del 17 només amb aquesta bona dona. Casualitat o no? No ho sé, potser si seguim secretant ens en sortiran de nous, no ho sé, però de moment és ella. En algun lloc he llegit a propòsit d'això que es donava molta importància al fet que ella venia perquè, sent un temps de guerra en què el virrei francès era en certa manera una novetat, que vingués la família i s'establís aquí era un factor d'estabilitat i de seguretat en la nova situació, no? I que es considerava un factor necessari per això, no? per fer visible la nova situació política. Sí, la nova situació. Hi ha tota una sèrie de factors externs que hi ajuden, amb tot això. Primer, els textos de l'època expliquen que aquesta senyora i el seu marit eren molt devots de Sant Raimon de Penyafort. Sant Raimon de Penyafort és el sant que, quan mor Lluís XIII, uns dies abans de morir, revifa gràcies a la intercessió de Sant Raimon de Penyafort, perquè li porten, polvos, unes pedres, jo crec que li porten. I el rei mig sembla que recupera, i al final s'acaba morint perquè Sant Ramon ja no tenia la pedra o no sé què tenia, és igual. Llavors aquests dos són molt devots de Sant Ramon de Penyafort, i és el primer que s'explica quan arriben els dos aquí. I quan neix el fill li posen Ramon Berenguer. Vull dir, que pobra criatura, se'n devien recordar tota la vida d'on havia nascut. Després acaba sent bisbe no sé on. Hi ha una voluntat molt clara d'integrar. Tant amb ell com amb ella, sobretot amb ella perquè ve amb els dos fills i a més en té un altre aquí, en l'entramat, no només urbà sinó també social de Barcelona. És molt interessant totes les descripcions que hi ha de reforma, això s'hauria d'estudiar, del palau, que ara no recordo quin palau és un palau d'aquests confiscats amb un felipista, com arreglen les estances que col·loquen... Crec que era el palau Montcada. Sí, exacte, el Montcada. Això ho explica el Parets, però ho expliquen altres fonts, Magisterià, i si ho reconstrueixes tot fan unes obres impressionants, és a dir, s'estan 7 mesos d'obres. No sé, és una passada. Ja, abans hi ha una intervenció allà, no sé si vols... Sí, gràcies. Jo no us negaré que sigui una llegenda això de les dones tortosines, però clar, el primer que m'ha vingut al cap és 50 anys més tard de la conquesta tortosa, que hi ha amb Moret, no? Amb la batalla de Moret i amb la mort de Simó de Montfort, les dones tenen un paper protagonista esclatant, i això sí que és verídic, vull dir, no és llegenda, és veritat, i se sap. No sé si això té alguna cosa a veure amb la fundació de la llegenda, o que podria ser molt bé que les dones tortosines tinguessin també un paper important en la defensa de Tortosa. No sabria dir-te, sincerament. I per la Laia una pregunta. Has dit que en feien venir aquell llinatge, no? Des de Guifré el Pelós, no? Per entendre'ns. Sí. Com el remunten, aquell dimarts? De totes les maneres que vulguis. Ja em dic que són descendents, ja n'hi ha prou. Fan uns arbres... No sé, suposo que podrien dibuixar un arbre genealògic, que és bastant divertit, eh? Perquè, clar, de repent resulta que tots els francesos que arriben a Catalunya tenen descendents catalans. Tots. Tots. I si no és el pare, és la mare, si no és el tiet, i si no, no sé què. I tots estan emparentats amb els comtes o no, fins i tot amb els utgers i amb la família dels nous barons de la fama. La qüestió era enganxar, ja no es tractava que fos veritat o que no fos veritat, és que és igual. La qüestió és lligar una sang amb l'altra, que de fet era relativament senzill de fer, precisament també perquè Anna d'Àustria era una reina espanyola. Era una reina que venia, la germana de Felip IV, i aleshores es juga molt amb la barreja entre Àustries, Borbons, Sant Catalana... Fan uns mefujes, no seria d'una altra manera, perdoneu, bastant divertits, que no tenen... És com això, que dius, els referents són reals o no són reals? No ho són. Però és igual, com que es venen com a reals, ens els acabem creient. Tampoc és important. No, exacte, perquè ara que has dit això m'ha vingut a la ment, que li vaig preguntar a Maria Garganter, el que passa que no em va enviar la font i per això ho he llevat de la... i també per entrar en els 30 minuts. Però hi ha una història de les monges, perquè és important que van vestides com a homes.
i van a la guerra vestides com a homes. I hi ha una història de les monges que estaven a la Ràpita que se'n van a Tortosa, en què vestides com a monges repel·leixen també l'atac dels sarraïns. El que passa que com no em va dir la font i en el llibre que jo tenia no especificava la font, no. Però vull dir que d'històries d'estes n'hi ha... I sempre és molt difícil. En aquest cas jo crec que ha quedat al final prou desent, no? Perquè totes les fonts que he trobat després anaven afegint un poc el relat mític, no? Fundacional de tot això. Però abans del 16, si no és per referències, podríem dir, relacions, no? Correlacions que tu establixes en el relat, no he trobat cap referència concretament, perquè el passatemps sí que és una prenda de vestir que està documentada des del segle XV, però no, més enllà d'això no he pogut trobar, perquè és important no de la prenda del passatemps, des de tot això ho sabem. Jo volia, en primer lloc, felicitar els dos ponents per les dues comunicacions. Han estat molt interessants i, a més, trobo que es complementaven molt bé. Ha estat molt il·lustratiu i molt un bon contrast amb la sessió del matí on parlàvem més aviat de dones ficcionals i vosaltres, en canvi, heu mostrat com els textos reflecteixen circumstàncies de les dones. Aquestes sí que podem considerar que són més reals que les que parlàvem abans. Dit això, tinc una pregunta molt breu per la doctora Miralles i una altra pel doctor Sánchez. Per la doctora Miralles, voldria saber, m'imagino la resposta, però entenc que les relacions que ha comentat són totes dues anònimes, és així? Uh-huh. I per altra part, veig que són obra de Gabriel Nogués, que vol dir que és l'editor, Gabriel Nogués, no, entenc que és la seva impremta. No sé si aquest Gabriel Nogués, sabem si té alguna relació amb el poeta Rafael Nogués, o és una cosa d'aquestes que tenim boiroses, perquè tenim un poeta identificat amb aquest nom i amb un cognom sospitosament molt proper. No? Si que primer faig aquesta pregunta, després faré una pregunta al doctor Sánchez. Tema Nogués. No ha de ser el mateix. No ha de ser el Gabriel Nogués. O sigui, bàsicament, les dues són dues relacions de successos, en forma de romans, l'altre més llarg, que surten de les premses de Gabriel Nogués. Gabriel Nogués, si nosaltres agafem la propaganda de l'època de la Guerra dels Segadors, hi ha pics de propaganda en funció de les impremtes i dels virreis, però ho he d'acabar de fixar, que hi ha en aquell moment. És a dir, els virreis s'especialitzen en algunes impremtes, per dir-ho així, que ens entenguem tots. No crec. Aquestes dues relacions són anònimes. A diferència d'altres relacions que parlen d'un mateix fet o d'un mateix succés, l'autor no és el mateix, no crec que sigui el mateix. És a dir, perquè moltes vegades llegim en una mateixa impremta tres relacions d'una mateixa circumstància i ja veiem que l'autor ha de ser el mateix, per una sèrie de girs, per tota una sèrie de característiques. Això és una feina que encara tenim molt a les beceroles a casa nostra. No ens hem posat a mirar i escrivir aquests textos. Però havien de ser poetes o versaires, o d'eòlic, com vulgueu, més igual, professionals. Eren gent que treballava per encàrrec. I és evident que ho feien amb una certa perícia. Per exemple, el que escriu el romans ha de ser un autor català. Per tota una sèrie de raons que ara no em posaré a desar aquí. I l'altre, potser és el català, però diguem-ne que controla més bé la llengua castellana. No crec que, és a dir, el Rafael Nogués és possible que tingui vinculació amb la impremta Nogués, però no crec que sigui aquest. Entre altres coses, per un problema de cronologia, que em sembla que no ens quadra, perquè el Rafael Nogués és de principi de segle. La figura del Rafael Nogués és molt interessant i a la impremta Nogués havien de tenir gent que feia el mateix paper. És a dir, jo crec que el Nogués feia de... escrivia i també devia fer també devia llegir els seus papers en veu alta, és el que en diem un sec, el que deia, escrivia i després venia, i no sé si venia o venia al voltant seu, i després llegem en veu alta. Però tot això està encara per estudiar idees pels estudiants que hi ha a última fila, a treballar tot aquest món i com circulava la informació, quins eren els seus autors, perquè la majoria d'aquestes peces són obres anònimes. També és cert que moltes d'aquestes peces d'encàrrec
és molt possible que es puguin atribuir a alguns dels propagandistes de la guerra dels segadors. Això és un altre tema. De fet, ja algun d'aquests textos ja s'han casat amb alguns noms, però no aquests dos. Aquests dos no tenim controlat qui és l'autor. Gràcies. I pel doctor Sánchez, dues preguntes i una observació. Les preguntes temo que són molt específiques, no sé si trobarem una resposta, però a trobar que no quedi. A part de vostè de la presència d'amazones en desfilades públiques, en balls públics, una cosa que m'ha interessat molt, però he entès que es referia a la ciutat de València. Té documentada la presència d'amazones en balls públics a Barcelona o a Perpinyà? Ja sé que estic fent molt, però... A Barcelona i a Perpinyà és que justament he treballat molt, molt intensament a València i les relacions de successos de Barcelona les he treballat, més vosaltres. Sempre apareixen, perquè al principi, quan jo vaig començar el tema abans de treballar amb Francesc, em deien, no trobaràs res, perquè això no... I al final vam haver de dir prou i tallem perquè és que apareixen debaix de les pedres. És el que deia abans la Laia, si ens posem a buscar, segur que apareixen perquè els personatges i en totes aquestes desfilades, la quantitat de personatges mitològics que apareixen i la interpretació que faria el poble en el seu moment, que és el que passa a la processó del Corpus, que quan veuen allà a Noé és l'abuelo del Colomet. I quan eren interpretacions que la gent no lletrada pues, agafava el que veia, no? I al final era pues, això, processons que duraven 4 o 5 hores, com la que encara dura la processó de la Mare de Déu d'Algemesí, que són processons intensíssimes, que dius, però si és que és són dos carrers, com podeu tardar 4 hores en passar dos carrers? Era el que passava. I al final hi havia moltíssima interacció també en el públic. Però jo crec que segur que apareixerien amazones o personatges... En el gravat aquest de Barcelona surt Penthesilea, no? És veritat. Jo crec que aquí tenim unes moltes respostes, sí. I si ho entès bé, quan parlaves de mascarades, has parlat primer de saraus i després de mascarades i momeries. M'ha semblat que les mascarades deies que eren més un tipus de festa més principatina. No, és que depèn del descriptor de les... Són sinònims. Jo crec que el problema és que no s'ha fet un estudi complet, de dir, a veure, agafem tota la informació, no vamos a hablar d'això, però que fem un estudi comparatiu de cada vegada que apareix el mot sarau a veure què és. I ens en portaríem sorpreses. És el mateix que passa en el tema Moixiganga o que es diu a tantes, o en Matatxins, que dius, pot ser tantes coses allò, i en funció, sobretot, del lloc, l'entorn social en el que es produeix, i qui l'ha ideat, perquè moltes vegades darrere de tot això hi ha una ment pensant que és qui dissenya, per dir-ho d'alguna manera, tot aquest aparell de propaganda que són les processons del barroc. De tota manera hi havia una certa permeabilitat, perquè clar, quan parlaves del 86 de la Llotja i així, les que tenim documentades del 46 i del 47, que és molt interessant, és que l'espai és un espai institucional, però queda claríssim que la gent del poble pot entrar. No sé exactament en qualitat de què, ni si passaven fent, jo què sé, per un passadís o no sé què feien, però hi havia aquesta permeabilitat. Sí, és que... Clar, vull dir, quin era l'espai que ocupaven, això no ho tenim. Jo crec que la Llotja de València, del 83, també passa. Al segle XVIII jo crec que això queda més clar, perquè hi ha diferents espais en funció de l'estatus social que té cadascú. Però la sensació que nosaltres tenim a fer parcel·les i no mesclar la gent, el 16 i el 17, allà hi havia una interacció molt més habitual del que ens imaginem. La gent que els reis entraven també contínuament
a les ciutats, i era totalment públic. Quan passava allà tots els nobles, el públic era el poble. Sí, per exemple, la 86 han de retrocedir, tornar enrere, perquè no era la primera vegada que entrava el rei, i aleshores sí. Li fan canviar perquè el protocol és un altre, aleshores introdueixen no sé què, Després entren per un lloc i quan miren les consuetes i de fet, ara no recordo en quina, que hi ha una reina Esperança i ha de dormir en un convent a les afores de la ciutat perquè no acaben de decidir-se quin és el protocol que s'ha de seguir. I comencen a mirar darrere perquè a més els protocols s'estens al llibre, ara recordo de l'entrada de Mata d'Armanyac, que al llibre del manual de consells de la ciutat de València és una relació de successos. Que tu dius, ostres, és que el que ve després ja ho tinc així perquè deixen tota la... I claven allà una relació de successos que realment, i al final posen sempre per a l'esdevenidor o bé, perquè per a deixar constància del que s'ha de fer quan entra un rei o una reina, que la dona ja no entraven també separats. Sí. Sí. De tota manera, també hi ha problemes, perquè quan el 1743 molt distretze, a Barcelona també es discuteix què han de fer, i clar, el llibre de les solemnitats en un moment determinat diu, bé, farem el mateix que amb els reis espanyols, perquè clar, com que no tenim un altre protocol, no ens queda de remei, però hi posarem alguna cosa francesa. Llavors, segueixen fent el mateix però diuen que és una altra cosa, vull dir que el protocol serveix també per fer i per desfer en funció de les circumstàncies. Ho tenen claríssim. És que el significat d'aquestes coses, ara recordo una de les coses que era llevant i que no havia de veure, però bé. Hi ha una dansa que fan a la Seu de València, quan venen les relíquies de... Bueno, és que n'hi ha diferents, hi ha el 1600, hi ha el 1602, i ara no recordo en quina és. Bueno, la qüestió és que fan una dansa allà, i fan una dansa de dones i homes dins de la Seu. Entre el cor i ballen per tota la Seu, i les dones ballen dins de la Seu. Però clar, 30 anys després, doncs, personatges com el Didac Vic diu, això si sóc jo, l'arquebisbe, això no passarà. Perquè els llocs estos els intersticis s'han de... Però seguia passant, perquè en el món real, sobretot en el món de les elites, les dones interactuen, però no, i també interactuen moltes vegades de cara al públic. El que passa que quan interactuen barrejades amb la ciutat, el que fan és protegir la seva identitat sota noms ficticis, però elles segueixen intervenint. Les que no tenen tant dret a intervenir són les dones que no són les dones de les elites, però les Fontanella, les Arrens, totes aquestes fan coses. Sí. En fi. Sí, bueno, són les 2:30. No sé si... Jo una cosa molt curta, una pregunta molt curteta, i de fet va en la línia del que estem comentant just ara, així que no faré un gran salt, però sí que vull agrair als ponents perquè ha sigut dos ponències molt interessants i a més ens donen aquesta idea de la gran productivitat d'estudiar l'esfera festiva des d'aquesta gran multiplicitat de fonts, que també assusta una mica perquè dius des d'on estudiem les dones, en aquest cas, és molt interessant i demostro que encara hi ha moltíssimes coses a dir per tal d'anar matisant aquesta idea de que la dona no participava, la dona es quedava en el balcó, no? les dones finestreres que veuen la festa des de la finestra. Això, crec que aquesta idea queda totalment arraconada. La meva pregunta sobre el que dèieu era, m'ha semblat molt interessant per a Raül, m'ha semblat molt interessant quan deies que es feien balls en un convent de monges i precisament en el convent de la Seguia, i no és un convent qualsevol, és un convent de la gran noblesa, i el meu dubte, el que estava pensant ara mateix, era on es feien... la pregunta era, es parla de dos balls, un amb motiu d'una elecció d'abadesa, entès, i l'altre amb motiu d'una professió solemne. El tema de les professions solemnes és un camp que ja comença a ser ben conegut, els villancicos que s'encarreguen per a ser cantats, però no coneixia el tema dels balls, no? Una festa articulada a través dels balls en un convent mateix, entenc que es feia en l'església, en la festivitat que se celebrava en l'església, amb un tarannà públic. Jo vaig fer la mateixa pregunta. Per això després, en la de 1586, vaig posar el plànol este
de la llotja per a posar més o menys en el saló, perquè ahí sí que queda clar. És que moltes de les peces poètiques tal vegada s'haurien d'entendre des del punt de vista musical, però també des del punt de vista poètic, perquè moltes sí. podien arribar-se a ballar-se, eren danses, d'acord? I també per Nadal. És a dir, que dins dels convents passaven moltes coses que, bueno, en estudis com els de, que estan fent últimament, estan descobrint-se moltíssimes coses que... De fet, jo demà parlaré sobre això. Sí, per això per dir. Però no era propaganda per a mi, era una avançadilla, però no era un dubte real i un interès real, perquè m'ha semblat interessant, sobretot el tema de l'elecció de l'abadesa, perquè els villancicos a professions era com una espècie de material que encarregava la família per a projectar poder, no? En la línia del que deia Laia. Però el tema de l'elecció d'una abadesa m'ha sobtat, perquè no havia trobat mai una festa articulada sobre el ball en, sobre una elecció. Les notícies que donen els dietaristes moltes vegades són superinteressants perquè et mostren una realitat que mai trobaràs, evidentment, en els arxius, però després sempre el posen més preguntes de les que, de les que tenies al principi, perquè dius, i com era això? I com es faria? I qui participaria? I vindria la gent de fora? O, clar, des de l'edat mitjana sí que hi ha moltes notícies del poble entre els convents, es munta la gran festa i allò acaba com el Rosari de l'Aurora. Però, o no, eh? O no, però no sabria dir-te el lloc perquè no. Perquè en el cas de l'Arcedia sí que tenim documentat que a finals del segle XVI se celebren els certàmens, el català de Valeriola celebra tres certàmens i un d'ells és en el convent de l'Arcedia. Aleshores, no deu ser casualitat, que és un convent on hi ha una permeabilitat i és un centre de sociabilitat festiva, que és un convent. És un convent, o sigui, no deu ser casualitat i deu ser també un cas estrany en el sentit de veure aquestes festes de baix. Es nota que era un convent nobiliari, no? Nobiliari, no res, simplement aquest dubte. Bueno, vols intervenir o seguim? Sí, és que simplement és una aportació molt petita, però que és important en relació a això que dieu de l'Hora de l'Aixa, que no, evidentment no hi ha cap documentació, però sí que és cert que tant el manuscrit de 1172 de Costums de Tortosa com els posteriors, que ja són costums definitius, les dones tenen un tractament específic. És a dir, a la llei tortosina, tant en el règim matrimonial com, per exemple, la qüestió dels casaments, les dones a Tortosa es casen a la dreta, no al lloc on als altres llocs es posen els homes. Alguna cosa hi ha que, clar, de moment no sabem, però hi ha com un privilegi especial per a les dones tortosines que es reflecteix en alguns de les lleis, dels costums de Tortosa. D'acord. Pues tanquem aquí la sessió i ens veiem a les 4. Espereu. No, només volia dir que els villancicos ja es cantaven, no? Sí.